Imatges que parlen d'una persona, d'un país, del món. Diria que ara en Pete i jo ja som com una parella de molts anys. Ens coneixem força bé. És com un membre de la família. Seguirem el fotògraf oficial del president Obama en el seu dia a dia, dins i fora de la Casa Blanca. Sóc el fotògraf amb més sort del món. I no penso deixar passar aquests anys sense treure'n el màxim profit. Sense ficció, la Casa Blanca d'Obama a través de l'objectiu. A TV3, dijous a la nit.